Avui, com veieu, estem aquí a l'estació del Nord, a Barcelona. Estem la gent de Convergència i Unió i fem una cosa que ens fa molt de goig i molta il·lusió fer amb molts mesos d'anticipació, que és proclamar en aquest home, en Xavier Trias, com a candidat de Convergència i Unió a l'alcaldia de Barcelona. Avui és la proclamació i jo espero que d'aquí 11 mesos, aproximadament a finals de maig del 2011, no només sigui candidat, sinó que sigui el proper alcalde de Barcelona. Jo recordo la presentació d'en Trias la primera vegada com candidat a l'alcaldia i com ell va prendre el compromís d'acabar la seva vida política a la ciutat de Barcelona i com ha anat repetint que ell volia ser l'alcalde de la seva ciutat a la que estime. Jo crec que ho ha fet de tal manera, s'ha patejat a la ciutat, la gent l'estima i acabarà la seva carrera política, però molts anys per davant, com a alcalde de la ciutat de Barcelona. Estic segur que ara la resposta que ell ha donat a la ciutat de Barcelona li correspondrà a la ciutat amb ell. Per mi és un dia molt important, a més és molt important que tant l'Artur com en Josep Antoni estiguin aquí al meu cantó, que m'hagin apoyat tots aquests anys. La veritat és que és una aposta que vam fer que no era una aposta curt, era una aposta a mig-llarg termini i jo crec que estem a punt de poder complir el somni de canviar la ciutat de Barcelona i fer que per primera vegada Convergència i Unió pugui portar el govern de la ciutat. I això ho hem de dir amb humilitat, però convençuts de que això és possible avui i estic segur que ho farem. Tenim un magnífic equip, tenim una gent extraordinària, la gent pel carrer té ganes de canvi i ara el que hem de fer és donar respostes a les necessitats de la gent.